Vaig decidir opositar per bomber perquè considero que tinc un estil de vida molt actiu i el fet de ser bomber doncs és un treball que comporta doncs, un estil de vida molt actiu i s'ajusta molt al que és la meva persona. I jo crec que estaria molt còmode treballant de bomber. Doncs la veritat que jo vaig estar entrenant bastant per les proves i durant els entrenaments no sents aquesta pressió que ja hem començat a sentir avui que hem vingut aquí i l'hem fet de manera més real. I la veritat que jo crec que ens anirà bé pel dia de les proves reals pues, afrontar aquesta pressió que ens vindrà a sobre. M'ha ajudat molt perquè, bueno, com he comentat, no és el mateix entrenar pel meu compte que vindre aquí i fer-ho més real tot i bueno, com un simulacre i ficar-nos en el paper del que serà el dia de les proves. Jo partia amb un avantatge que tinc una forma física ja de base bastant bona. Llavors ha sigut un procés més de manteniment que de millora, però tot i així sí que hi ha hagut un procés bastant llarg i he anat practicant les proves i la tècnica, tot i que, com he dit, les proves de força física les portava bé. Hi ha proves com les d'equilibri que són més complicades i sí que tenen un factor més d'incertesa i has de controlar molt l'equilibri perquè no et pots caure i pot ser que facis dos nuls i que estiguis fora totalment de les proves. Les proves en les que em sento més preparat en general són les proves que són de força bruta i bueno, pues perquè són les que em porto millor, que he estat entrenant més al gimnàs i també són proves que són més fàcils d'entrenar ja que bueno, aquí fem la prova també del circuit d'agilitat que té el factor de l'equilibri i aquesta prova no es pot entrenar tant al gimnàs perquè necessites material molt específic. Per tant, considero que les que estic més preparat són les que he pogut preparar jo mateix al gimnàs. El que més em motiva és l'objectiu en si i arribar a obtenir una plaça per poder ser bomber. Tot el camí que hi ha fins a arribar és molt llarg i molt dur i jo crec que has d'estar molt motivat i tenir molt clar perquè si no sí que és molt fàcil de caure en el procés i bueno, has de tenir en ment sempre l'objectiu final que, bueno, que al final pues, serà una gran sort poder obtenir aquesta plaça. Doncs que no s'ho pensi més i que comenci l'abans possible. Perquè contra abans comencis, abans acabaràs. I que t'ho prenguis en sèrio i vagis fent una mica cada dia. Ja que si deixes molt de temps perquè encara no has sortit la convocatòria, al final ho acabes deixant i t'oblides. Has d'estar sempre al 100% i anar fent poc a poc, que és la manera que millor funciona tot. Bueno, el millor que té el preparar les oposicions aquí, en aquesta acadèmia, és que tot i que som competència, al final aquí formem un equip i ens ajudem entre nosaltres. Ara mateix estem practicant les proves i uns i altres ens ajudem, ens diem els errors que tenim, ens calculem els temps i, bueno, com he dit, som competència però som companys al final. A part de l'estabilitat que et dona aquest lloc de treball, el millor de ser bomber és que t'agradi ser bomber, perquè, bueno, si ets una persona que li agrada l'estil de vida que porta, bueno, aquest treball, tot el que el comporta, t'agrada l'adrenalina, t'agrada l'acció i, no, i moure't, pues jo crec que ho gaudiràs de la millor manera possible.